Nova victòria del juvenil a Cerveser. El conjunt, dirigit per Luis García, s'ha imposat al Lleida en un partit plàcid que ha dominat de principi a fi i que reafirma el bon rumb de l'equip en les primeres setmanes de competició. La primera ocasió dels locals ha estat originada per un pla de ball molt incisiu pel carril dret, que a punt ha estat d'acabar en gol en pròpia. En l'acció posterior, Aitor ha inaugurat el marcador amb un obús des de la frontal de l'àrea amb la cama esquerra, inabastable pel porter rival. L'Adam no n'ha tingut prou amb el primer gol i ha buscat la porteria rival amb insistència. Uns centímetres han evitat que Plade convertís una falta picada per Martí Riera, qui, més tard, posaria setge a la línia defensiva visitant amb una àgil conducció, però li ha mancat potència en el xut final. La intensitat constant en el joc, un dels trets característics d'aquest equip, ha estat la causa del segon gol dels vermells. Una ràpida recuperació de Plade en la pressió postpèrdua ha servit perquè Aitor provés una rematada al primer pal. Poc s'ha fet amb el refús del porter i la pilota ha acabat al mateix Plade que convertia el gol al minut 30. Els locals doblaven l'avantatge davant el conjunt de la terra ferma, que només ha generat una ocasió manifesta al primer temps a partir d'una rematada de cap d'Oriol que ha topat amb el travesser. Abans de marxar al descans, dues oportunitats més pels cervesers. Riera ha aparegut des de la segona línia per rematar una bona passada d'Aitor des de la banda dreta, que no ha trobat porteria i també ha sortit desviat l'intent de Poc, que ha atacat el primer pal en una nova centrada d'Aitor des de l'extrem. En els primers minuts de la segona part marcaria l'Adam el gol de la sentència. Aitor pica una falta i l'errada del porter en el blocatge permet que Plade posi el cap i marqui el seu segon gol de la tarda. Amb el partit tancat, els cervesers s'han dedicat a gaudir de la pilota sense baixar el ritme en cap moment, contra un conjunt lleidatà que no ha incomodat Túnez sota pals. Els de Luis García, en canvi, han creat perill per marcar algun gol més. Riera ha persistit en l'intent de trobar porteria i Poc ha estat a prop del gol en una jugada d'estratègia. Al tram final, el pal ha escopit la rematada de José Enrique, que ha finalitzat un contraatac des de la banda dreta sense sort. L'última acció del maig ha estat en les botes de Martí Riera, el migcampista rebut de primeres de José per connectar un xut que ha sortit fregant el pal. Sí, la verdad que muy contento, solo cabe darles la enhorabuena porque al final ellos son los protagonistas, ellos son los que trabajan durante toda la semana durísimo para llegar y para meter esa intensidad, esa manera de jugar al fútbol, de entenderla y la verdad que hemos disfrutado mucho porque ha habido momentos de fútbol muy buenos, muy bonitos, sabíamos el partido que nos íbamos a encontrar, un equipo que se iba a cerrar atrás, que iba a proponer segundo balón parado y todo esto, pero al final pues bueno, hemos podido hacer un buen partido de principio a fin, quizá por poner un pero, que siempre me gusta poner un pero en los primeros 8 minutos de la segunda parte, pero bueno, es imposible dominar los 90 minutos, hay que estar contentos, felices y ya pensando en la semana siguiente y bueno, pues lo más importante que los chicos han disfrutado mucho y que siguen en el camino de formación que queremos, que están mejorando una barbaridad. He vist un Adam amb un nivell molt alt, i evidentment que quan pensa en un camp amb aquest rival i comets els errors no forçats que hem comès nosaltres, doncs poques opcions hem tingut, no? Crec que a la segona part hem canviat una mica d'estructura, ens ha anat bé, hem sortit aquests primers minuts, crec que han sigut molt bons nostres i quan millor semblava que estàvem i semblava que teníem alguna opció de ficar-nos al partit, doncs ha vingut el 0-3 i allà doncs, ens han acabat de matar. No? Sabíem que el Lleida era un rival difícil, que es tancaria darrere i que nosaltres hauríem de sortir amb la pilota. Així ho hem fet, hem marcat un gol bastant d'hora, cosa que ens ha ajudat a estar més bé durant tot el partit. Llavors hem marcat el segon i només començar la segona part hem marcat el tercer i això ens ha donat tranquil·litat per afrontar la resta del partit. La setmana que ve ens toca el Nàstic de Tarragona, serà un partit complicat, en un camp complicat, i esperem que vagi bé, i bueno, avui doncs, molt content d'ajudar l'equip amb els meus 2 gols. 3 punts més i bon ambient al vestidor del juvenil a Cerveser, que està recollint els fruits de tot el treball realitzat en les primeres jornades. La setmana que ve els de Luis García visitaran el Nàstic de Tarragona.